Senyor Valls, quins són realment nous i quins són vells problemes, però amb noms nous? Aviam, genèricament podem parlar de tres grans paradigmes, tot i que és molt diferent el turisme, l'evolució del turisme de sol i platja a Catalunya i als distints indrets, com del turisme urbà, que té uns cicles distints. Però podríem parlar de tres grans paradigmes. Un primer és el que es produeix als 60 o 70, lligant amb l'esplèndida aportació històrica que ha fet aquí el doctor, en la qual què fan les destinacions de platja? Aprofiten l'oportunitat que els hi brinden els touroperadors. Tenim una demanda creixent, amagada però creixent, de persones que estarien disposades a anar a la costa durant un període molt concret i barat, molt barat. I juntament amb aquesta demanda hi ha una resposta de l'oferta creant hotels, creant tota mena de propostes per acollir els turistes. Un segon paradigma seria el que es produeix cap als anys 90, i aquí a la regió turística on estem és pionera en aquest aspecte, en el qual els touroperadors comencen a perdre l'embranzida inicial, donat que hi ha una reacció endògena dels propis hotels, de les pròpies municipalitats, de cara a crear una oferta més autòctona, en el que es tingui en compte alguns desgavells que s'havien fet des de la perspectiva mediambiental, i es comença a plantejar que no només són els mesos que volen els touroperadors inicialment, sinó que hi ha altres mesos a l'any en els quals també l'oferta autòctona és capaç d'atreure. En aquest sentit, l'ampliació de la temporada. Val a dir que aquest aspecte, que teòricament semblava claríssim als anys 90, avui en la majoria de destinacions de sol i platja de Catalunya, doncs el nivell d'estacionalitat és entre alt i molt alt. I això dona peu, en aquesta segona fase, dona peu a una estructuració d'empreses mitjanes que creen el pal i paller del sector turístic català. M'aturo un moment abans d'entrar en la tercera gran etapa en la que estaríem vivint els últims 10 o 15 anys. Gilmore ens parla ja a finals del segle passat, és a dir, fa més de 20 anys, ens parla de l'economia de l'experiència. Estem passant dels productes bàsics, estem passant dels béns manufacturats, tot això competiria als dos paradigmes anteriors, i hem entrat una mica en l'economia dels serveis, però ingressem en l'economia de l'experiència. Economia de l'experiència entesa com a personalització de l'oferta, com a emoció i memòria, entesa com a participació activa en la construcció i elaboració del servei, els valors simbòlics i la disposició a pagar molt més per allò que no és només estrictament un producte, és allò, venir a la platja, que és barat, i la resta dels elements els afegim al preu més barat. Això ens col·loca dins l'economia de l'experiència, ens col·loca davant de la gent que ha consolidat la seva posició a Europa com a classes mitjanes, on la vacança s'ha convertit en un element fonamental del seu pressupost, la vacança i els viatges, vivències, digitalització, autenticitat i comunitat. Acabo aquesta
Sí, que em demanaves. Ho sé, necessàriament som 7 persones, necessàriament hem de fer intervencions més breus per poder encabir totes les veus al debat. M'han dit 5 minuts i me'n falta un. Me'ls deixes ocupar? Carai, quina acadèmia. I les característiques d'aquest paradigma en el qual estem, jo el sintetitzo amb els següents aspectes. El client no vol productes. El client el que vol són impactes, el que vol són no satisfer necessitats, sinó satisfer aspiracions. I aquí és on el turisme crec que no és un de més dels sectors econòmics que aporta productes, sinó que és el que considero ha de ser el líder d'aquest tercer paradigma en la mesura en què ha de liderar la societat. És a dir, front a la visió industrial. I en aquests moments s'està discutint molt a Catalunya sobre aquest tema, però la visió industrialista està xocant contra la visió del turisme com a líder. Considero que el turisme ha de ser líder d'aquest concepte innovador on s'integra, i aquí és un dels grans encerts d'incloure dins un congrés o dintre d'unes reunions entorn la cultura s'inclogui el turisme, en el qual cultura, espectacle, salut, cura del cos, arrels i gastronomia han de ser els qui lideren l'economia del país. Per tant, totes aquestes visions industrialistes de dir la productivitat del turisme és molt baixa, hem de reduir el suport al turisme per incentivar la indústria, a mi em sembla que no anem per bon camí. Ho deixo aquí per complir els 5 minuts que m'havíeu demanat.